ha estat un any de canvis a l'escola La Pau. Des del Consorci d'Educació de Barcelona s'ha fet una reorganització d'espais al centre. Els despatxos de direcció s'han traslladat i la zona que ocupaven s'aprofitarà per fer-hi un casal d'activitats extraescolars. S'ha ampliat el menjador i s'ha posat una malla de protecció a la façana perquè se'n desprenien parts. No han estat, però, les úniques novetats, perquè l'escola va ser inclosa en un programa social d'una empresa informàtica que li va fer un rentat de cara. Un dia empezaron a venir autocares, como 300 personas, y en menos de 4 horas hicieron un barrido al colegio impresionante, con ayuda incluso de los nenes del colegio. Aquests directius i treballadors de l'empresa informàtica van insonoritzar la sala d'actes, van crear una ludoteca, van portar mobiliari al menjador, a les aules i al pati, i van instal·lar 8 ordinadors i impressores i van fer-hi horts escolars. És un canvi, l'escola és més alegre, jo ho veig més alegre amb tot. Vull dir, tant l'organització al principi com al final, allò, exquisita, vamos. Ha sigut un tracte molt bo, el resultat boníssim. Encara, però, hi ha un tema per resoldre, les esquerdes d'aquesta part del centre. Des del Consorci d'Educació expliquen que s'està estudiant la solució, tot i que ja han mantingut contactes amb la direcció de l'escola i el districte i sembla que hi ha una opció que va prenent forma. Jo havia d'anar a terra, vull dir que, no es podia remenar perquè hi havia perill. L'enderroc anirà lligat a l'ampliació del passatge que hi ha tocada a l'escola i la remodelació de la plaça, però encara no s'ha fixat una data d'execució del projecte.